Preguntar-te primer de tot, perquè això ja comença, la segona fase comença aquest cap de setmana contra el Villarreal B, aquí a casa, davant d'aficionats grana, per tant, tots els condicionants per començar bé i començar guanyant en aquesta primera fase que és ja, això ja va de debò. Sí, bueno, la continuació, però crec que estem allà on tots volíem estar i que realment és tot el que ha hagut fins ara, la veritat és que ha estat molt bé, però jo crec que ara ens queda el millor. Què ens pot quedar per veure d'aquest Nàstic que no haguem vist ja en aquesta primera fase? Perquè sembla que ho haguem vist tot. Un equip molt competitiu, sòlid en defensa, també en atac, sent el màxim golejador, el menys golejat. Què ens falta per veure d'aquest Nàstic? Bueno, el que esperem o el que hem d'esperar tots és veure en cadascú dels registres de joc que l'equip està millor, que els domina més, perquè no crec que siguem un equip que ens caracteritzem per un aspecte en concret. Ara hi ha partits que requereixen més d'un determinat concepte de joc i l'equip fins ara sempre ha estat a un nivell prou alt amb tots i esperem que a partir d'ara amb tots ells se millore perquè la competició t'ho va requerir, estar millor. Què ens pots dir del Villarreal B, un filial que sempre són perillosos, jugadors joves que volen demostrar, que volen arribar al primer equip. També aquest filial és potser una mica diferent perquè té alguns jugadors una miqueta més experimentats a la seva plantilla, però què n'esperem d'aquest Villarreal B? Bueno, jo crec que aquest any no l'hem vist a Villarreal. No l'hem vist aquí per lo dels subgrups, però els darrers anys sí que l'Estic ha estat a segona. Hem de remuntar-se més enrere. T'ho dic perquè els darrers 4 anys porta 4 temporades allí el patró del barco. El Villarreal no sol té uns conceptes molt assimilats ja des de la base. És a dir, tots els jugadors, com passa amb altres equips de màxim nivell, que el filial ja des de ben jovenets treballa en un patró de joc en concret. Nens molt, molt talentosos, que molts d'ells estan al futbol professional els propers anys, però a més té un entrenador molt experimentat, d'un nivell molt alt i que a més sap perfectament com portar a terme aquesta feina. No sol ho sap, sinó que el motiva moltíssim, vale? I llavors això el fa un equip difícil i temible. Pel que fa al tema baixes, no sé quins són els jugadors que no podràs comptar per aquest cap de setmana i també recuperacions importants, Quintanilla, Trilles, Bonilla, jugadors que tornen després de complir aquestes sancions. Cada setmana una miqueteta és així, i més últimament, que ens està caient gent per acumulació d'amonestacions. Aquesta setmana ens cau Jesús, que el van expulsar, i ens queda un partit de sanció a Brugui. I recuperem a Gonzi. Jo crec que aquesta és, no t'ho dic 100%, però pràcticament amb 90% que estarà diumenge. I sol tindrem aquestes dues baixes, que això també és boníssim per l'equip, que arribem a la fase final, a l'important, amb tothom bé. Míster, en cada partit, també en aquest primer partit de la segona fase, estarà en joc tot el coixinet fet durant tota la primera fase. Cada 90 minuts que juguis ara, està en joc pràcticament tot el fet fins ara. Així és que no és, ens hem classificat a una segona fase on comencem de zero, és una segona fase on també reculls una mica tota la feina feta fins ara i té continuïtat. Hem fet les coses molt bé i això ens dona una miqueta més de premi, no sortim tots amb igualtat de condicions, hi ha un que surt millor, però ja el segon millor som nosaltres. Sí que és cert que de nosaltres cap enrere està tot molt més igualat, l'Eivissa és el que comença una mica per dalt de tothom, però nosaltres anem a intentar també fer-ho a nivell pràctic. Això és la teoria, el que està passant, i a nivell pràctic anem a intentar donar continuïtat a tot el que hem fet bé la primera volta, i ja dic, sapiguem que ara ho hem de fer millor, que no hi ha prou amb el que hem fet fins ara. Des d'aquesta setmana és una mica més fàcil estimular-los. Evidentment que sí, però ja no sol per la competició. Aquesta setmana en especial perquè és casa. Però a més, portem ja un temps amb les dues últimes sortides que hem tingut, que han acabat amb derrota, hem anat a dos camps que ja sabeu que són peculiars, que a més són difícils de guanyar aquells rivals, i que els nostres jugadors no els motiven gens, ni l'artificial ni les dimensions reduïdes. Això ja no ho tenim i això jo crec que també és un plus per naltres. A quin partit s'assemblaria més el Nàstic Vila-real dels ja jugats fins ara, durant la primera fase?
és un nàstic Barça B, tal qual, un nàstic Barça B, amb crios molt, molt, molt talentosos, que saben perfectament el que juguen, que porten jugant això des de fa molt temps i, a més molt, molt ben dirigits des de la banqueta. Si puc fer una última pregunta, Toni, durant aquestes setmanes estem veient moltes renovacions, l'última de Javi Bonilla. Com d'important és que passi el que passi en aquesta temporada, es continuï confiant en aquest projecte, en aquests jugadors que estan fent aquesta temporada, que podríem dir que és històrica per aquest club, per als números que està aconseguint? Bueno, creiem que així se té que veure. Que la vida és un reflexe del que vas fer mentre estàs en ella, no? I el futbol és igual, és un reflexe de lo que vas fent durant la temporada. Si fas les coses molt bé i guanyes, tens premis, i si no, normalment arriba algun càstig. Jo crec que una mica els jugadors i tots els que estem aquí al Nàstic estem rebent un premi a lo que està fent l'equip. L'equip ho està fent molt bé i els jugadors tenen aquest premi de continuïtat i reconeixement per part del club, i jo encantat.